a totes i a tots i molt benvinguts al quart cafè cooperatiu que organitzem entre la secció de dret cooperatiu de l'economia i de l'economia social del Col·legi de l'Advocacia i la Confederació de Cooperatives de Catalunya. Dins dels objectius de la secció, ens vam proposar des de l'inici donar a conèixer el dret cooperatiu entre les companyes i els companys professionals i crear un espai per a compartir coneixement. De la mateixa manera, és un espai obert al sector i a les persones interessades. Per a compartir d'aquesta manera el coneixement i crear aquest fòrum de debat, comptem amb el recolzament de la Confederació de Cooperatives. Aquests materials, tant la transcripció com el vídeo de la sessió, han a les webs de la mateixa Confederació i de l'ICAP. El cafè d'avui porta el títol de requisits de la llei substantiva i de la llei fiscal per a la protecció. Escoltarem primer els ponents i obrirem després un torn de preguntes que ens podeu fer arribar i les traslladarem als ponents per a la seva resposta. Sense més, us presento a la primera ponent d'avui. En primer lloc, sentirem a la companya Cristina Grau, advocada especialista en cooperatives, presidenta de la secció de Dret Cooperatiu i de l'Economia Social. Ha participat i participa molt activament en diversos processos de modificació i redacció de normatives i assessora cooperatives i entitats de l'economia social i ens podrà explicar abastament el tema que ens ocupa avui. Feta aquesta presentació, sense més, cedeixo la paraula a la companya i us convido a que participeu activament a través de les vostres preguntes. Moltes gràcies, Cristina. Moltes gràcies, Sílvia. Benvingudes a tots. Suposo que esteu veient la pantalla. Doncs bon dia a totes i tots. Dintre de la comissió vam estar pensant que podia ser interessant tenir aquestes sessions d'intercanvi d'opinions sobre el que ens està passant amb les diferències que hi ha a la legislació fiscal i a la legislació substantiva de cooperatives, que tot i que tenim normatives autonòmiques, no ens pensem que ens passa només a Catalunya. Succeeix de manera generalitzada tant aquelles cooperatives d'àmbit estatal que estan subjectes a la llei 27/1999 com les respectives cooperatives subjectes a les legislacions autonòmiques. I això per què passa? Doncs perquè tenim una anomalia jurídica en l'ordenament fiscal espanyol, que és que tenim una llei fiscal que té 32 anys. No hi ha cap norma fiscal que aguanti tant de temps en vigor sense canvis substantius i notables. Tot i que nosaltres agafem la llei de l'IVA i veiem que posa que és de l'any 92, pràcticament el que queda de l'any 92 és el títol de la llei. La normativa s'ha anat canviant, si no cada any, cada dos anys, hi ha renovacions substancials en les normes fiscals. En canvi, la llei fiscal no s'ha tocat pràcticament des de l'any 1990 i el problema de no haver-la tocat és que en l'any 1990 el concepte de cooperativa que hi havia era una mica diferent, era molt menys flexible en alguns aspectes. Això ens porta a que grinyolin els requisits que exigeix la norma cooperativa respectiva i la legislació fiscal per cada classe de cooperativa. Comencem explicant que, de manera general, la llei fiscal no regula tot un règim fiscal específic, sinó determinades especialitats en uns tributs molt concrets. Els tributs que són afectats són l'impost sobre societats, l'impost sobre transmissions patrimonials i actes jurídics documentals, l'impost d'activitats econòmiques, l'impost sobre béns immobles i alguns elements de la tributació a la renda de les persones físiques que són socis i sòcies de la cooperativa. La norma fiscal ha previst dos règims fiscals diferents i els qualifica com a règims de protecció fiscal. Aquest nom deriva del fet que la Constitució, a l'article 139.2, adreça un mandat concret als poders públics de dictar una legislació adequada per tal que les cooperatives i altres mecanismes que permetin l'accés dels treballadors i treballadores als mitjans de producció tinguin una legislació adequada. Però, fonamentalment, en el cas de la cooperativa hi ha d'haver una legislació adequada al qual té transcendència en els aspectes substantius, però també en el fiscal. El fet de parlar de protecció, que sembla que estem donant un règim fiscal més tou o més flexible o més bonificat, pot, d'entrada, suposar
que topa amb les previsions de l'article 107 del Tractat Fundacional de la Unió Europea, que prohibeix els ajuts d'Estat. És a dir, la Unió Europea, que parteix d'un marc de competitivitat i de competència lliure en el mercat, qualsevol avantatge legislatiu, tributari, econòmic, financer, que faci l'Estat a un determinat grup d'empreses, a una classe d'empreses, a una activitat concreta, el normal serà que sigui contrari a aquest tractat, però que hi hagi algunes circumstàncies molt específiques que ho justifiquin, o bé quan parlem de la regla de mínims, és a dir, quan estem parlant d'uns imports molt baixos que no són uns ajuts que comportin un avantatge significatiu que pugui col·lisionar les regles de la lliure competència en el mercat. Això ha fet que molts grans operadors convencionals, tant en el cas espanyol com en el cas francès, en el cas italià i en alguns altres supòsits, interposin queixes davant de la Comissió Europea per qüestionar si aquests règims fiscals de les cooperatives són uns règims que són contradictoris o contraris i que contravenen aquestes normes de prohibició total d'ajuts d'Estat que regeixen a la Unió Europea. En el cas italià, quan es van qüestionar les cooperatives de treball associat amb la regulació que tenen a Itàlia, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va dir que aquests règims fiscals, independentment del nom que li posessin, encara que diguem protecció, especial protecció, no es considera que és contrari a les normes sobre ajuts d'Estat, sempre que sigui un règim fiscal específic justificat per unes particularitats, unes especialitats, unes especificitats de la persona jurídica que és la beneficiària d'aquest règim. És a dir, si jo faig una cooperativa però funciono com una SL i em donen unes normes fiscals especials, en aquest cas sí que estaríem contravenint la prohibició d'ajuts d'Estat, perquè dues situacions iguals, comparables, les tractaríem de manera diferenciada. Si resulta que les cooperatives tenen un règim econòmic específic, uns deures econòmics i tributaris específics i una manera de funcionar específica i diferent de les societats de dret comú, encara que diguem que aquest règim s'anomena protecció, es considerarà que és un règim especial i no un règim de bonificació. I, de fet, si no m'estenc molt, perquè tenim un temps acotat, intentaré explicar algunes normes que realment són normes adaptades al tipus societari i no estrictament normes de protecció, d'ajut o de bonificació. Altres sí que ho són i venen justificades per una sèrie de, com us deia, especificitats de la cooperativa i obligacions que no tenen les societats de dret comú. Situats en aquest context, tenim cooperatives que anomenem protegides i cooperatives que anomenem especialment protegides. Hem de partir de la base que no totes les cooperatives són ni protegides ni especialment protegides. Per ser cooperativa protegida i poder gaudir del règim general que es preveu a la llei 20/1990, s'han de complir els requisits que exigeix la pròpia llei fiscal. El primer de tots és haver-te constituït com a cooperativa d'acord amb la teva norma substantiva reguladora i haver fet l'alta censal corresponent. Sigui quina sigui la data de constitució de la cooperativa, anterior al 90, posterior al 90, s'han de complir els requisits de la llei substantiva. Una excepció a aquesta norma general és que les normes del capítol 4 del títol 2 de la llei fiscal, que per error es refereix al títol 3, però si compteu ni con los dedos no hay título tercero, per tant, són les normes del títol 2, com us deia, són normes comptables que també s'apliquen a aquelles cooperatives que per qualsevol motiu no compleixen els requisits per gaudir de cap règim fiscal especial i s'hagin de subjectar a la tributació de les societats de dret comú. Aquestes normes comptables, que en parlarem després perquè són també diferents una mica del que regulen les normes substantives, fonamentalment són les que regulen què es considera ingrés cooperatiu, què es considera despesa cooperativa i com es determinen les bases imposables dels resultats cooperatius i dels resultats extracooperatius, ha estat més detallat i més desenvolupat amb les ordres ministerials que han desenvolupat i adaptat el Pla General Comptable per a les cooperatives. L'any 2003-2004, si no recordo malament, se'n va aprovar la primera era viàfus constitucional i que s'adaptava a l'últim Pla General Comptable. I l'any 2010 es va revisar tota aquesta normativa per adaptar-la a una cita molt important que s'havia produït a nivell internacional en matèria de comptabilitat, que era una revisió i aprovació de les normes internacionals de comptabilitat, que haureu sentit parlar de les NIC. Doncs les NIC, que són les normes internacionals de comptabilitat que aprova l'IASB, que és
a l'International Accounting Standing Board, un organisme internacional comptable que fixa els criteris de comptabilitat perquè el balanç i els comptes anuals de les cooperatives i de les societats de dret comú reflecteixin la real i veritable situació patrimonial, financera i econòmica de les cooperatives, van canviar aquests criteris, sobretot en relació al que es considerava fons propi i passiu exigible, i com que el nostre capital sabeu que és reembolsable en el cas de baixa, doncs es van haver d'adaptar les regulacions substantives de cooperatives en aquesta nova consideració del que era considerat capital fons propi, és a dir, patrimoni de la cooperativa, o el que en realitat era un deute que el soci tenia contra la cooperativa, i això va provocar que, malgrat que teníem relativament nou unes normes comptables adaptades recentment, doncs es va haver de fer un ajornament o una posada al dia per respondre als nous criteris de les normes internacionals comptables, i concretament això que us explicava dels fons propis a la NIC 32, la norma internacional comptable 32. Si complim aquests requisits, en principi qualsevol cooperativa seria protegida i tindrà el règim que després explicarem, però si no, ens referim a unes cooperatives concretes, tindran el règim d'especial protecció i encara tindran alguns avantatges addicionals, tot i que també tindran moltes normes especials addicionals. Concretament, aquestes cooperatives que poden ser especialment protegides no és qualsevol, sinó unes classes molt determinades que la legislació tributària de l'any 1990 va considerar que aportaven un valor afegit i que, per tant, es podia, diguem-ne, abocar més la protecció o les normes específiques per donar-los un règim fiscal més còmode en aquesta societat. Fonamentalment són aquelles que parlen dels sectors primaris més desafavorits, sobretot en esta nova societat industrial, tecnològica de la informació, que són les cooperatives agroalimentàries, les explotacions comunitàries de la terra i les del mar, les cooperatives de treball associat per la vinculació que té amb la dignitat personal, poder tenir un treball digne, estable i que permeti desenvolupar una vida ordinària, i les cooperatives de consum també per la posició de feblesa de la pròpia persona consumidora. Doncs bé, si analitzem cadascuna d'aquestes cooperatives, com us deia, veiem que s'exigeixen uns requisits addicionals als que hem comentat de complir la norma substantiva aplicable en aquella cooperativa i, a més, està donada d'alta en el cens d'entitats tributàries d'Hisenda, a fer el 036, en Roman Palamí. Va? Quins són aquests requisits? Doncs la llei primer te les defineix. La llei fiscal dona la seva pròpia definició dels efectes de la norma tributària que es considera cooperativa de treball especialment protegida. I diu literalment associar a persones físiques que presten el seu treball personal a la cooperativa per a produir en comú béns i serveis per a terceres persones. A més, la llei fiscal també limita l'import de les retribucions que poden tenir aquestes persones sòcies de treball. I l'import és el global, inclou la bestreta laboral, però també, si hi ha repartiment d'excedents, s'ha de sumar. És a dir, tota la retribució que acabes tenint pel teu treball a la cooperativa. De fet, la retribució del soci cooperatiu, com sabeu, teòricament no es muntaria fins al final de l'exercici veient quina part de l'excedent li correspon. La situació vital i el funcionament del nostre món, on es feien antigament quan vosaltres érem petits o alguns de vosaltres que o més joves n'hi éreu, es pagava setmanalment, es parlava de la setmanada. Avui dia els pagaments són mensuals. Per tant, el que es fa és anticipar allò que li correspondrà al soci per fer el seu treball a la cooperativa mensualment perquè es pugui atendre els seus deures de pagaments de lloguers o d'hipoteca, per anar a comprar la cistella de l'alimentació, als col·legis de la canalla, etc. I per això es diu bestreta laboral. En castellà és l'anticipo laboral. És aquella retribució que li correspon a la persona sòcia. Per tant, el que fem és pagar-la en dos moments diferents. Li anticipem un pagament mensual i si hi ha resultats positius a l'exercici, li acabarem de complementar el seu sou a través del retorn cooperatiu al final d'aquest exercici, quan s'han aprovat els comptes. Per tant, la bestreta laboral i el retorn d'excedents que es pugui fer no poden superar el límit al 200% de la mitjana normal de retribucions que hi hagi en el mateix sector d'activitat i en l'àmbit territorial de la cooperativa. També hi ha límits quan a la contractació laboral de persones que no siguin sòcies treballadores o sòcies de treball
si la cooperativa és una classe diferent però té persones socials de treball. Aquí la llei fiscal és molt taxativa. A la contractació indefinida només permet que hi hagi com a màxim una contractació del 10% de la plantilla. Si una cooperativa té més de 10 persones sòcies, podrà tenir una contractació indefinida i només una. Si la cooperativa opta per altres models de contractació, que no siguin la contractació per temps indefinit del treballador per compte aliena, llavors aquest límit podrà baixar fins a 1% del total de les hores treballades. Per socis de treball. És a dir, comptes les hores fetes pels socis treballadors o socis de treball i el 20% seria el màxim de jornades que podrien dur a terme persones contractades laboralment que no tinguin la condició de treballadores indefinides sumades també a les treballadores indefinides. És a dir, el 10% de contractes indefinits, però tot sumat en conjunt amb la gent que no tingui la contractació indefinida no podrà accedir del 20% del total de jornades. Per al còmput d'aquests percentatges, hi ha una sèrie de persones sòcies i de persones treballadores per compte aliena que no es prenen en consideració. I per tant, alguns afavoreixen a la cooperativa, quan és el cas de les persones treballadores per compte aliena, no els treballadors en contracte de pràctiques per la formació i en general les fórmules de foment del treball per persones joves. Aquí és equitatiu perquè no es prenen en consideració les persones sòcies que estan en suspensió o excedència, però tampoc es prenen en consideració, per fer aquests càlculs del percentatge, les persones que substitueixen a les sòcies treballadores en suspensió o excedència. Per tant, aquesta norma, diguem-ne que és inocua, també és una norma favorable per la cooperativa no prendre en consideració com a jornades aquestes límits del 10 o del 20%, les persones treballadores que provenen d'una subrogació laboral que sigui obligatòria en virtut de l'estatut del treballador. Tots podem tenir al cap la dels determinats concursos per serveis a les persones que quan el concurs no es renova t'has de subrogar aquelles persones treballadores, com el personal de neteja. Aquests tipus de contractació tampoc es tindrien en compte. I finalment, també com a norma favorable per la cooperativa, perquè afecta només a les persones... Perdó, aquesta és una norma, diguem-ne, contrària a la cooperativa, perquè afecta només a persones sòcies, no juguen a favor les hores de feina, les jornades de feina que puguin dur a terme les persones sòcies en període de prova. Clar, si això ho comparem amb la llei substantiva catalana, nosaltres avui només analitzem la catalana, tot i que us puc anticipar que en bona part de les lleis autonòmiques i en la llei estatal hi ha algunes normes similars, perquè inclús la llei estatal, que seria de les més antigues, i avui en dia les lleis cooperatives més antigues que tenim són de l'any 99, per tant, molt properes encara al concepte cooperatiu que hi havia l'any 90, quan surt la llei fiscal, doncs aquí, si us fixem, mantenim el 10% de persones treballadores assalariades, però el total d'hores ja es topa en un 30%, que és molt més elevat. També amb les persones que no es tenen en consideració la legislació catalana, com quasi totes, afegeix altres supòsits diferents, que són totes les situacions d'incapacitat laboral temporal, els permisos de maternitat, paternitat, adopció o acolliment, l'exercici d'un càrrec públic, el compliment d'un deure públic de caràcter inexcusable i també les persones que se'ls ha ofert a entrar a la cooperativa i de manera voluntària han decidit que no ho volien fer, a més de tots aquells treballadors i treballadores que estiguin treballant a la cooperativa però presten els seus serveis a centres de treball de caràcter subordinat, accessori, que el contracte de treball s'hagi subscrit per qualsevol legislació de foment de l'ocupació, tant de discapacitat com de persones amb risc d'exclusió. I això vol dir que si tenim persones treballadores que estiguin en aquests límits més amplis de la llei de cooperatives de Catalunya, perdrem un grau de protecció. I aquesta cooperativa de treball podrà ser fiscalment protegida, però exactament igual que una d'habitatge o que una d'ensenyament. Ja no podrà ser una cooperativa especialment protegida perquè no estarà complint tots els requisits que li imposa l'article 8 de la llei fiscal. No serà desprotegida perquè sí que compleix els de la seva llei substantiva. I hi ha un altre tema que encara ens preocupava més, que és que nosaltres havíem, permeteu-me que tiri enrere, quan nosaltres llegíem al sector, vull dir, i els advocats i assessors del sector, per tant, fiscalistes, comptables, associar persones físiques que presten el seu treball personal a la cooperativa per produir en comú béns i serveis,
Sempre havíem pensat que si teníem una persona jurídica que fos sòcia col·laboradora o una persona física que fos sòcia col·laboradora, que són aquelles que no fan l'activitat cooperativitzada, per exemple, sol passar molt persones que arriben a l'edat de jubilació com a sòcies han de causa baixa, però no es volen desvincular al projecte cooperatiu. Això li interessa a la cooperativa perquè manté una sèrie de fons propis, de capital, d'instruments de patrimoni per poder fer la seva activitat, i potser també aquella persona que s'ha jubilat ha estat molt compromesa en el projecte i vol continuar vinculada d'alguna manera. Ja sabeu que això del cooperativisme a vegades comença per la via de la necessitat i acaba per la via del vicio i del deseo i del compromís social, no? Doncs si ens trobàvem amb aquestes situacions que eren prou comunes, interpretava l'inspecció tributària i la Direcció General de Tribut que no estàvem complint amb la definició de l'article 8. Que l'article 8 no és que fos una definició exclusiva de lo que tenien que fer les persones físiques sòcies, sinó que també era excloent. No podien haver persones físiques que no fossin sòcies de treball, però tampoc cap altra classe. En el moment en què fiquessin una classe de soci diferent a aquell que ha previst la llei fiscal, que és la sòcia treballadora o la sòcia de treball, també es perdria un grau de protecció. I això ho sabem perquè una cooperativa catalana va fer una consulta vinculant a l'any 2009, és aquesta que teniu a la transparència, la 1339 de 8 de juny, on la Direcció General de Tributs de Persones Jurídiques, la Subdirecció de Persones Jurídiques, es va pronunciar en aquest sentit. Si ens anem a les cooperatives agroalimentàries, jo he fet servir el concepte agràries perquè és el que fa servir la norma fiscal, que és el que avui ens ocupa, però cada vegada es parla més de cooperatives agroalimentàries. Doncs, torna a fer el mateix sistema. Defineix què considera el legislador fiscal una cooperativa agrària, que no necessàriament ha de coincidir amb tota la seva magnitud amb la norma substantiva, i parla de que associïn a titulars d'explotacions agrícoles, forestals, ramaderes o mixtes situades en l'àmbit geogràfic a que estiguin estatutàriament, s'estengui estatutàriament l'activitat de la cooperativa. Per tant, ja tenim una acotació territorial, sembla que estem tornant a parlar de comunitats energètiques, oi? Ja tenim una acotació territorial que no tenim a la llei substantiva a cap d'elles. Tot i que per lògica el pagès o el ramader estarà a prop de la seva cooperativa, podria succeir que no, que un pagès d'un altre territori pogués aportar el seu producte. Penseu que les cooperatives se'ls aplicarà la llei autonòmica de l'activitat principal. Per tant, ja tenim un tema a prendre en consideració. A més, s'exigeix que no treballin més del 50% amb persones que no tinguin la condició de socis de la cooperativa, ni amb el que és l'aportació del producte, quan la cooperativa és la que adquireix, aprèn, elabora o es produeix, ni tampoc quan es tipifica, manipula, transforma. Tant per l'adquisició del producte com per la transformació o venda tercera conjunta del producte, la majoria de les operacions sempre s'han de fer amb persones que tinguin la condició de sòcia. I, a més, es limita que les titulars de les explotacions agropecuàries per tota la seva explotació no paguin anualment més d'un 95.000 euros de l'impost sobre béns immobles. Tingueu en compte que aquestes cooperatives, si són especialment protegides, tenen una bonificació de l'IBI que les podria ajudar aquí, igual que totes les que tinguin la condició especialment protegides, tenen una bonificació de l'impost sobre activitats econòmiques si és que estan subjectes. Com us dic, estan limitant a la superfície de l'explotació, el qual avui en dia també és una mica un oxímoron, perquè igual que ha canviat el sector de la distribució i es va molt a la gran dimensió, està passant una mica que les explotacions han de ser intensives i una mica de difundistes per ser rendibles, i a més també està passant que molts pagesos quan es jubilen no tenen un relleu generacional i, per tant, l'única manera de continuar aquella explotació amb el necessari que és la producció primària i de continuar també conservant aquells llocs de treball és anar acumulant. Per tant, sí que conscient d'això, el legislador en aquell moment ja va considerar que podia superar-se fins a un màxim d'un 30% del integrant. Per tant, podrien tenir cooperatives on com a màxim un 30% dels integrants tingués una superfície d'explotació que generessin un IVA superior a aquest topall, però torna a tenir una sèrie de límits de com s'han de comptabilitzar en aquests casos els resultats cooperatius.
A la legislació substantiva, com us deia, la definició de la cooperativa no acota geogràficament i també permet treballar amb altres àmbits de millora de l'entorn rural, inclús tenint persones sòcies que no tinguin la condició de pagesos, agricultors, de ramaders. Per tant, normalment ho estan fent a través de socis col·laboradors que no fan l'activitat cooperativitzada principal. Per tant, el típic, la secció de crèdit o la secció de consum d'una cooperativa agrària de les de tota la vida, que en el poble solien tenir aquestes seccions, si no totes, una d'elles quasi ben segur. Doncs aquí es podria perdre un grau de protecció. I també quan s'accedeix al límit d'activitat amb les persones sòcies. Aquí va haver un cert desgavell durant uns anys perquè les cooperatives agroalimentàries, per fer la seva activitat, necessiten poder gaudir dels inputs que compren a uns preus competitius, particularment del gasoil, i en un moment donat, per poder tenir una compra de gasoil competitiva i avantatjosa per les seves persones sòcies, havien de comprar molt volum i vendre els excedents que no necessitaven les explotacions agràries a terceres persones. Aquí va haver una modificació de la llei fiscal per dir que no s'aplicaria aquest límit del 50%. Les gasistes, les grans gasistes, van portar el cas fiscal espanyol a Europa i la comissió va dir que efectivament el no respectar aquest límit del 50% va ser un plet molt llarg i primer va dir que no era una ajuda d'estat incompatible, però després va acabar dient que sí, perquè se superava aquest límit de l'activitat amb terceres persones amb més de la meitat. I venia a dir, allò que us deia abans, comparabilitat. Si comparàvem aquesta activitat que podia vendre indiscriminant a terceres persones al gasoil amb la de les gasistes, sí que hi havia un avantatge competitiu que es considerava contrari a la prohibició dels impostos. Afortunadament, la norma fiscal es va modificar i per tant, aquella resolució, i hem tornat a l'origen, que també en aquest cas del gasoil bé, s'aplica el límit del 50% amb sòcies i, per tant, ja no té sentit la resolució aquella desfavorable que va dictar la Comissió Europea del seu dia. Com en el cas anterior, si nosaltres ens acollim a la llei catalana, que com veiem és més flexible, tindrem una pèrdua d'un grau de protecció. Passarem de ser cooperativa agroalimentària especialment protegida a només protegida. Sigui quin sigui el suport. Evidentment, també, si tenim persones sòcies col·laboradores. I en matèria de consum, tornem al mateix. La definició de les cooperatives de consum és les que agrupen a persones físiques i només físiques per tal de procurar-los en les millors qualitats de qualitat, en les millors condicions, perdó, de qualitat, informació i preu, béns, el lliurament dels quals no sigui gravat sobre el valor afegit al tipus, per l'impost sobre el valor afegit al tipus incrementat. Aquest tipus avui dia no existeix. Avui tenim el tipus general del 21%, el reduït del 10%, el superreduït del 4. Però quan l'any 92 va sortir la llei de l'IVA, teníem un tipus que era el sumptuari, diguem-ne, que només s'aplicava a cotxes de luxe, a joies i a pell, que era del 33%. Aquest tribut ha desaparegut i nosaltres sempre havíem considerat que la derogació implícita, perquè és la institució que feien servir, de la norma s'acabava en l'última coma. És a dir, que associaven a persones físiques per tal de procurar-los en les millors condicions de qualitat, d'informació i preu. Perquè ja no tenia sentit parlar de béns subjectes a un tipus o a un altre, tenint en compte els tipus tributaris actuals. Pues poníamos el cierre de la frase donde nos daba la gana. La inspección tributaria lo pone después. Lo pone en el lliurament de béns. Per tant, aquelles cooperatives de consum que el que fan és desenvolupar la seva activitat en l'àmbit del servei a les persones, encara que siguin físiques, ja no podrien gaudir del grau d'especial protecció. Té el mateix límit en la mitjana de retribució que hem explicat per les cooperatives de treball, perquè aquestes cooperatives poden tenir persones sòcies de treball. I els posa un límit a les operacions, a aquesta regla general que el 50% de les operacions siguin persones sòcies, els hi posa un límit específic si tenen persones sòcies de treball. Perquè com que cooperativitzarien alhora l'activitat del consum i l'activitat de treball, o bé considerem que una d'elles és la principal i la que ha de regir les regles del joc per complir les normes, o de l'article 8 de la llei fiscal sobre cooperatives de treball, o de l'article 12 sobre les cooperatives de consum, doncs aquesta seria una opció. Aquesta és l'opció que han fet els valencians, que és que quan una cooperativa és integral, mixta o polivalent, ha de triar una activitat com a principal
per aplicar les normes fiscals i també les substantives que regeixen cada tipus. La norma fiscal va reconèixer aquesta situació de manera expressa, no ho fa l'article 12, sinó l'article 13, i li vull apisar un poc del José Manuel, però és molt bona persona i no em ratllarà, i és que es diu que no seran desqualificades les cooperatives que treballin en el consum amb més del 50% amb terceres persones no sòcies, sempre i quan tinguin com a mínim 30 persones sòcies de treball i 50 sòcies de consum per cada treballador que tingui la condició de sòcies. Ja? Això va ser, durant l'any 90, es va fer un de lobby des de les grans cooperatives de la distribució alimentària i cultural i també una de sanitària, com el cas doncs, d'Espies i Abacus, que són catalanes, Consum, que és valenciana, i Eroski, que és basca. Van, a través de la seva agrupació estatal, van explicar-li al legislador tributari quina era la situació en aquell moment del mercat de la distribució i va haver aquesta norma especial. Tot i així, tenim el problema de que si tenim com a persones consumidores, persones jurídiques, fonamentalment aquelles persones jurídiques que per ser administracions públiques o entitats no lucratives tenen la condició de consumidora final d'acord amb la legislació consumidorista. Doncs, en aquest cas, perdríem un grau de protecció. També si les persones sòcies treballadores superen el límit de la llei fiscal o si tenim sòcies col·laboradores. Una última divergència entre la llei fiscal i la llei substantiva amb aquestes parts més globals, més definitòries, és que, també entro a l'article 13, però molt breument, l'article 13 de la llei fiscal preveu que si una cooperativa està durant 6 mesos amb paralització d'òrgans, paralització d'activitat o per sota de la seva xifra de capital, està en causa de pèrdua de la protecció fiscal. Les normes substantives, seguint la legislació de les societats de dret comú, aquest termini el situen en un any. Per tant, moltes vegades per estatut posem 6 mesos perquè la cooperativa es vol donar com una alerta de que passats els 6 mesos estaríem amb un risc fiscal. Al principi el registre de cooperatives posava pegat, però quan vam explicar per què posàvem aquest motiu i tenint en compte que la llei fiscal, les causes de dissolució sí que són normes d'ordre públic, però la llei preveu posar-ne altres per estatut, doncs han estat acceptant aquesta instrucció. Divergències també que trobem en allò que la llei... Fins ara teníem divergències, que afecten el règim fiscal de la cooperativa. Ara tenim divergències entre la norma fiscal i la substantiva, aquelles que dèiem de naturalesa comptable, que s'aplicaran a totes les cooperatives, que aquestes divergències no afecten el règim fiscal, si ho fas bé. I fer-ho bé vol dir haver de fer obligatòriament uns ajustos comptables entre el compte d'explotació que tu presentaràs a la teva assemblea i que serà el que regirà l'aplicació de resultats i el compte d'explotació que has de presentar l'impost de societat i que determinarà el pagament de l'impost. Traiem el tema que moltes de les dotacions dels fons de reserva obligatori, fons d'educació i promoció cooperatiu, tenen la consideració per un cantó de despesa, però per un altre cantó de resultat, i que estan els dos cantons de l'equació, s'hauria de fer aquella fórmula per aproximació, i que això ja ho vam resoldre en moltes legislacions, parlant d'ingressos bruts per dotar els fons i així evitar aquella fórmula, diguem-ne, circular, ens trobem que amb el devenir dels anys, les cooperatives s'han anat homologant en les seves maneres de fer des del punt de vista d'estructures econòmiques i financeres a les societats de dret comú i, per tant, aquella especificitat d'ingressos i de despeses no tenia molt sentit. Per exemple, en matèria d'ingressos, la intercooperació, que és un principi cooperatiu, però que no deixa de ser la col·laboració empresarial entre cooperatives, les lleis cooperatives ho estan reconeixent com resultat cooperatiu, mentre que la norma fiscal ho considera extracooperatiu. El mateix passa amb la participació de la cooperativa en societats mercantils que fan objectes socials accessoris i que moltes vegades, com en el cas de l'electricitat, no ho fas voluntàriament, tu imposa la normativa sectorial que regula el sector elèctric. Doncs això també es considera cooperatiu a la llei, però no fiscalment a la llei fiscal. El mateix passa amb el resultat de la regularització de balanços, el mateix passa amb aquella activitat cooperativitzada del treball, que si es respecten els límits legals, el treball que fan treballadors per compte aliena que no siguin socis, les normes substantives no ho consideren extracooperatiu, sinó que ho consideren cooperatiu. Només seria extracooperatiu si accedeixes als límits legals de la norma substantiva.
I en el mateix sentit, es consideren cooperatives les plusvàlues que es reinverteixen en adquisició d'actius. Cap d'aquests supòsits no es considera la llei fiscal, com torna a passar amb les despeses. A les despeses, els conceptes són més similars, però els interessos que paguem per les aportacions de capital social tenen un topall diferent. A la legislació fiscal es topen amb un 3% per persones sòcies que fan activitat cooperativitzada i 5 punts per als associats, i en el cas de la norma substantiva, la majoria de lleis des de fa molts anys ja ho han topat amb 6 punts per sobre de l'interès legal del diner des que l'any 96 es va modificar la llei de cooperatives de crèdit per posar aquest topall. És curiós, mirant el cantó de la diapositiva que parla de les despeses cooperatives, que sí que apareix la figura de l'associat. Per tant, tot el que hem dit del col·laborador o associat, no és que el legislador fiscal no ho tingués al cap, és que el legislador fiscal tenia al cap que si tu tenies aquest soci que al final portava injeccions de capital o financera, estaves perdent un dels fonaments per tenir aquest règim fiscal. D'alguna manera, reprodueix una mica aquell imaginari col·lectiu de que les cooperatives són per a la misèria, per a gestionar la pobresa, les situacions d'emergència. No? La cooperativa és un tipus societari substantiu amb uns valors específics transformadors per al conjunt de la societat i és això la que ha de ser mereixedora d'un règim tributari específic, perquè també té una sèrie de requisits i de requeriments que ha de complir com hem estat veient. No entro en les comptables perquè se me va i ja tengo que pagar. Només per explicar-vos que des de CEPES es va fer un treball just abans de la pandèmia, fonamentalment a l'any 19 i principis del 20, per demanar que les normes fiscals recollissin la mateixa situació d'equitativitat i estalvi fiscal que hi havia a l'any 90. L'any 90 el tipus tributari era el 35%. Tenir un tipus tributari del 20, o en el seu cas la reducció de la base, que suposava la pràctica d'un 10% per cooperatives, era un tipus molt diferent de les societats de dret comú. Avui dia el tipus és el 25 i el nostre és el 20. Per tant, es demanarà que sigui el tipus general, en lloc de posar-li un tipus tributari fix, sigui una bonificació del 40%. També es vol reactivar la Junta Consultiva de Règim Fiscal de Cooperatives perquè hem trobat que hi ha un gran desconeixement de la figura cooperativa, tot i que, com ara ens explicarà el José Manuel, els inspectors tributaris han vist que pot haver pegues i rasquen i ja s'han posat les piles per estudiar-se la 2090, que fins ara els feia mandra per aquest sentit que tenien que se gestionava lo bàsic, lo cutre, los pequeños negocios, però no els grans projectes. I ara, com que les coses no són així, comencen a rascar. També hem volgut actualitzar els requisits de totes les cooperatives per ajustar-nos als requisits substantius que hem fet com un denominador comú i, per tant, eliminar totes aquestes coses que us he explicat que ens simulaven i ens molestaven. També per ampliar els terminis continguts de l'article 13.2, no és el 1.312, me falta un punt. I el 13.13, que us havia explicat, perquè passin tots a fer un any, que quan demanem permisos per tenir participació en societats mercantils els terminis siguin més greus i el silenci sigui positiu i ajustar també totes aquestes divergències que us deia de les normes que consideren ingrés cooperatiu, despesa cooperativa, que sigui coincident o substantiu amb el tributari i que també ajustem les normes que regulen la retribució que percep la persona sòcia de la cooperativa perquè també s'han produït algunes inspeccions en grans cooperatives, en aquest cas fora de casa nostra, que han qüestionat algunes conductes perquè el criteri ha sigut si no està en la llei fiscal, esto no lo puedes hacer. Clar, la conducta de la cooperativa era no, si no hi ha una norma especial, jo m'aplico la norma general. Doncs d'alguna manera era com si el fet de tenir la 2090 ens expulsés totes aquelles normes tributàries que són beneficioses per qualsevol societat que tenen que veure amb l'activitat ordinària de la societat i no amb el tipus tributari, i com us deia, no ens les permeten aplicar perquè ens diuen, ah, esto no está en la 2090. Jo amb això paro, perquè hoy era un poco, supongo que más áridos de otros temas, menos entretenido, i com sempre, agraïm-vos l'atenció i la presentació de la Sílvia, que no sé si l'he vist. Li dono la paraula a la senyora moderadora, i va ser vicepresidenta de la secció. Perquè el José Manuel també és membre de la Junta Regional Agit. Avui ho hem fet una mica així, com a casolà, però és que lamentablement aquests temes fiscals no hi ha tant experts.
Moltes gràcies, Cristina, molt interessant. Sabem que si et deixem podries continuar i ja ens fas la representació a nosaltres i la part del José Manuel, així que ha estat molt bé, molt, de veritat molt interessant. Crec que tot el que has presentat d'aquesta última part del que podria necessitar el sector i com encaixem, ara ho acabarem de completar com a visió fiscal amb la presentació que ens farà el nostre company José Manuel Luna, que, com has dit, és també membre de la secció. A més, el José Manuel és economista i advocat, té una visió d'especialista en qüestions tributàries i fiscals, a més d'una visió empresarial molt ampla que ens ajudarà també a encaixar doncs, aquesta forma jurídica tan peculiar de la cooperativa també dins del món fiscal. I jo, sense més, doncs, li dono la paraula al José Manuel i agrair a la Cristina la feinada de preparar i la intenció i la generositat de compartir el coneixement. Així que, sense més, José Manuel, t'escoltem. Moltes gràcies. Gràcies, Silvia i Cristina. Gràcies a tots per l'assistència. Bueno, doncs, com deia, completant una mica la presentació de la Cristina, bueno, jo em centraré sobretot a les causes de pèrdua del règim fiscal, no? I us explicarem una mica recents experiències que hem tingut a l'administració tributària, no? Una mica de recuperació de quins podrien ser els criteris que estan discutint més a l'agència tributària en inspeccions en matèria d'aplicació de règim fiscal. Bueno, una mica per refrescar, no? Clar, quin problema tenim? Tenim un problema principal que és que, des del punt de vista substantiu, doncs tenim una multitud de normatives autonòmiques, no? Aquí a Catalunya tenim la llei catalana, però bueno, a totes les autonomies tenen règim substantiu diferent i específic. I des del punt de vista fiscal, només tenim una norma fiscal que regula els impostos estatals, no? Bé, però, bueno, també tenim unes normes forals que apliquen al País Basc i a Navarra, però des del punt de vista general, no? Tot i que de diferents comunitats autònomes tenen diferents règims substantius, des del punt de vista fiscal només tenim una norma, la norma llei 20.990, com deia la Cristina, està bastant obsoleta i necessitada d'una revisió. Per refrescar, no? Ja ho ha explicat la Cristina, podríem recordar que n'hi ha dos règims de protecció des del punt de vista fiscal, dos escuts, diguéssim, un escut inicial, no? Que és el que diu que règim de protecció general, que aplica en general a les cooperatives, i que refresquem, si voleu, un moment, quins són els beneficis. Des del punt de vista de l'impost de societats, n'hi ha un tipus més reduït, el 20%. Ara el règim general de l'impost de societats regula un tipus impositiu del 25%, tot i que encara que la diferència ja no és tan gran com abans, quan hi havia un tipus impositiu del 35% o del 30%, tot i que, des del punt de vista efectiu, si després tenim en compte les dotacions obligatòries a favor del seu obligatori, aquest tipus del 20% es pot reduir, des del punt de vista efectiu, fins al 17-16%. Bueno, és una diferència, tot i que ara és més petita, doncs, rellevant des del punt de vista de tributació efectiva, no? I també, molt important, n'hi ha unes bonificacions molt importants de 95% a l'IAE i a l'IBI. A l'impost de transmissions també n'hi ha una bonificació, una exenció per l'ITP, l'adquisició del Fons d'Educació i Promoció, però bueno, no és tan rellevant. Jo diria que el tipus impositiu, no?, més reduït i les bonificacions a l'IA i a l'IBI és el més important del règim de protecció general. Després, clar, n'hi ha un règim de doble protecció, no?, a les especialment protegides, de treball associat, agràries, consumidors, usuaris, explotació comunitària del mar, que només aplica a aquestes cooperatives, com deia Cristina, si compleix un determinat requisit, no? Clar, quin és el règim addicional de protecció fiscal? Bé, doncs bàsicament que el tipus impositiu n'hi ha una bonificació addicional del 50%, és a dir, que el tipus nominal es queda al 10%, i després n'hi ha una exenció total a l'ITP i a actes jurídics si és una adquisició per a fins socials, no? Bueno, un règim de protecció que, tot i que està obsolet en els seus termes, des del punt de vista econòmic, no?, de tributació efectiva, doncs és rellevant complir els requisits, no? Podríem dir, ja per acabar de refrescar, que n'hi ha quatre situacions en què ens podem trobar des del punt de vista d'aplicació tributària del règim a les cooperatives. Una primera, que és que complim els requisits per ser especialment protegides, no? Vale? Una segona és que complim els requisits per ser simplement protegides, però tot això sempre que complim els requisits, primer específics i després generals, per tenir accés al règim de protecció fiscal, no?
que estan regulats a l'article 13, que és el que ara repassarem una mica amb més detall. Si no complim aquest requisit de l'article 13, no tindríem el règim de protecció, però estaríem en una tercera condició, que és que, encara que no som protegides fiscalment, sí que hem de complir i tenim unes especificitats en quant a determinats aspectes específics del règim tributari, no? Com és, hi ha una qüestió de valoració d'operació entre soci i soci i companyia, i després n'hi ha també deducció del FEP i del FRO, bueno, una sèrie de qüestions específiques que, tot i que no complim el requisit de l'article 13, pues que estaríem subjectes, no? I estaríem afectats per aquestes qüestions, no? I després n'hi ha una quarta situació, bastant difícil de veure, no? Que és que ens descalifiquessin com a cooperativa i tornéssim, diguéssim, a un règim de mercantil general, no? I que estaríem fora, llavors, de l'àmbit tributari i de l'àmbit de l'aplicació de la llei 2090. No? Però, bueno, aquesta és una situació bastant estranya i difícil de veure, no? Bé, llavors, està aquí sobre, en aquest quadrat, no? Diríem, especialment protegides i protegides, depèn de que complim els requisits de l'article 13. L'article 13 és negatiu, és a dir, n'hi ha unes causes específiques per tal de impedir l'aplicació del règim fiscal. El règim fiscal, ja sabeu, la protecció s'aplica any a any, exercici a exercici. Llavors, aquests requisits s'han de complir permanentment en el temps. Si fas un incompliment, en principi un any, això no vol dir que l'any següent podries seguir aplicant el règim especial, no? He fet aquí una petita llista i he marcat els que ara aprofundiré una mica més perquè ens hem trobat amb problemes específics a l'inspecció, no? Però, bueno, refresco un moment. El primer requisit podríem dir que és dotar incorrectament el fons de reserva obligatòria, incorrectament el FRO i el FEP, repartir els fons irrepartibles, aplicar incorrectament el FEP des del punt de vista del destí, no? De l'aplicació. El quart podríem dir incomplir normes d'actualització de balanços. Això no es dona molt del punt de vista ordinari, no? Retribuir incorrectament aportacions als socis, això sí que es pot donar bastant. Atribuir retorns en proporció diferent a l'activitat cooperativitzada. També és un requisit per tal de no perdre el règim de protecció fiscal, imputar incorrectament les pèrdues als socis. Excedir les aportacions també podria ser una altra. Participar superiorment en més d'un 10% en societats mercantils que no realitzin activitats preparatòries, també podria ser una causa de pèrdua de règim fiscal, participar superior al 40% en societat mercantil sense tenir l'autorització. És a dir, jo puc tenir més d'un 10% en societat mercantil, no passarà res, sempre que justifiqui que és activitat preparatòria, però si vull tenir més d'un 40% en una mercantil, he de tenir autorització del Ministeri d'Economia, no? De la Generalitat de Tributs, per tal de que m'autoritzin a tenir més d'un 40%. No? Un altre requisit, realitzar operacions cooperatitzades en tercers per sobre dels límits. Vale. Un altre, incomplir les normes de contabilització separada de les operacions amb tercers. I un últim bloc, ocupació de treballadors salariats en nombre superior al límit legal, Cristina en parlat, no? Nombre de socis inferior al límit legal sense restabliment en 6 mesos. Reducció de capital per sota del límit legal sense restabliment en 6 mesos. Paralització de l'activitat o inactivitat d'una social durant més de 2 anys. Conclusió de l'objecte social o manca d'auditoria en casos obligats legalment. Bueno, aquest últim bloc és una mica de compliment substantiu, no? Jo, si us sembla, el que faré és m'aturaré en aquests que estan marcats en color més fosc, perquè és en què ens hem trobat discussió amb l'administració tributària, no? Per exemple, ens hem trobat un cas, us poso aquí problemàtica a dalt, una mica quina és la qüestió i quina és l'opinió que hem vist que de vegades sosté Hisenda, no? Bé, des del punt de vista de dotació al FEP, si n'hi ha un defecte en la dotació al FEP, no? Que també podria ser el FRO igual, no? El fons de reserva obligatòria. Bé, l'article 13 diu de que no efectuar la dotació al fons de reserva obligatòria, al fons de cohesió i promoció, en el supòsit per la quantia exigida de les peticions cooperatives, que ens hem trobat de vegades que n'hi ha estatuts que tenen dotacions inferiors a les que es regula la norma substantiva. Cosa que, bueno, en principi això no hauria de passar per la qualificació registral, però bueno, de vegades hi ha, o de vegades simplement que la cooperativa s'equivoca i dota per un percentatge inferior al que té els estatuts o a la norma, no? Clar, quan passa això,
Bueno, la inspecció pot considerar, no?, de que no s'ha dotat per la quantia exigida a la disposició cooperativa i hem vist que planteja la pèrdua de la condició de cooperativa fiscalment protegida. No? Bé, al revés, què passa si doto fons d'aquests fons obligatoris quan la llei, en principi, no m'obliga, no? O no regula? Ens hem trobat casos en què, per exemple, bueno, l'article 18.2 de la llei de règim fiscal diu que és deduïble, i això és específic a les cooperatives, no?, la quantia que es doti en caràcter obligatori als fons d'educació i promoció. Bé, això el que fa és anticipar la despesa, no? Crees una reserva, el fons d'educació i promoció, per a despesa futura, no? I te la dedueixes a l'any que la dotes. Bé, llavors, què passa? Imagineu si, que això ens hem trobat, si els estatuts regula que del resultat extracooperatiu s'ha de dotar el fons d'educació i promoció en un percentatge. Clar, com que aquesta regulació de la deducció de la quantia que es doti al FEP està en el capítol que correspon al resultat cooperatiu a la llei de règim fiscal, el que hem vist que diu la inspecció és de que aplicacions del FEP, dotacions del FEP del règim, del resultat extracooperatiu, no es poden considerar deduïbles. No vol dir que no es dedueixi la despesa quan es produeixi, però sí que vol dir que, en principi, la dotació al fons que deriva del resultat extracooperatiu no seria deduïble. Bé, discutible, però potser té sentit, no? Perquè la deducció de la dotació al FEP només està regulada en el capítol del resultat cooperatiu. Una altra cosa que ens hem trobat també, molta discussió a les aplicacions del FEP, segur que vosaltres també, companys, us heu trobat en situacions semblants, però, clar, des del punt de vista de l'administració tributària és molt fàcil, no? En el moment en què trobi un incompliment petit, ja, des del punt de vista recaptatori, doncs tindrà un resultat molt, molt important, no?, en la corresponent acta, que llavors l'aplicació del FEP és un nucli de discussió en qualsevol inspecció, no? Ens hem trobat, per exemple, un cas molt curiós. Clar, recordem, l'article 13.3 diu de que no es pot aplicar incorrectament el Fons d'Educació i Promoció als finalitats diferents a les previstes de la llei. Clar, l'article 85 de la llei catalana diu de que el Fons d'Educació s'ha de destinar a la formació dels socis i dels treballadors, en els principis i tècniques cooperatius, empresarials, comunitats i professionals. Bé, clar, llavors que en el cas que us estic comentant, què passava? Pues que es preparaven unes formacions, no?, per a que venien els socis, però també venien els empleats dels socis i també venien els fills dels socis, de vegades, no? De vegades eren negocis familiars o ja en una societat, no? Bueno, en fi, en qualsevol cas, l'administració tributària el que ha considerat és que la part de la despesa, no?, que es corresponia a l'assistència de fills dels treballadors, perdó, dels fills dels socis o de treballadors dels socis, no? No treballadors de la cooperativa, treballadors dels socis, aquesta part de la despesa era una aplicació incorrecta del Fons d'Educació i Promoció i, per tant, ens treuen el règim de protecció fiscal sencer. El qual, des del punt de vista de proporció, ja és discutible, no?, que no sigui d'aplicació, perquè al final el soci, dintre del soci, pues segurament tindrà els treballadors treballant a dintre del soci, no?, o els fills dels socis, que segurament seran els successors. Bueno, en fi, molt discutible, però en qualsevol cas, amb una petita, no?, amb un petit incompliment, pues, pot ocasionar la pèrdua de tot el règim fiscal, no? Una altra cosa que ens trobem, i això és molt repetit, no?, la revisió de com comptabilitzes les operacions amb tercers. Clar, a l'article 13, a l'apartat 10, diu de que és causa de pèrdua de la protecció fiscal la realització d'operacions en tercers, així com l'incompliment fora dels casos permesos, i diu, així com l'incompliment de les normes sobre comptabilització separada d'aquestes operacions i destí al fons de l'ús obligatori dels resultats obtinguts a la seva realització. Clar, quan parles d'operacions en tercers, des del punt de vista d'ingressos, és fàcil, no?, de distingir en comptes diferents, no? A una compte d'ingrés poses els ingressos de tercers i a una compte diferent poses els ingressos amb els socis. Clar, amb les despeses és diferent. De vegades pots fer una diferenciació específica, no?, que t'has gastat per obtenir l'ingrés del tercer,
però de vegades simplement és una imputació d'una compte general. Bé, i és molt habitual pues, que la cooperativa, en lloc de fer una imputació diferent a comptes diferents, pues, el que fa és una compte única, aplica un percentatge en funció dels ingressos, no? En funció del volum d'activitat, i llavors determina quina és la part de despesa que atribueix al resultat de la cooperativa. Bé, doncs ens hem trobat amb diverses inspeccions que diuen que no és suficient fer una comptabilitat analítica, no fer una aplicació analítica, sinó que el que has de fer és, a més de fer aquesta aplicació de percentatge, doncs imputar en comptes diferents l'aplicació, el percentatge que fas d'una compte general. I d'aquesta manera, per ser molt pulcre, des del punt de vista del tancament, quan fas el tancament de les dades de cooperatiu, separar en comptes diferenciades de despesa, encara que sigui un assentament comptable de requalificació de despesa, tot el que és, tot el que apliques, diguéssim, com a despesa al resultat extra cooperatiu, per no tenir cap problema d'aplicació al rient fiscal, perquè per una qüestió simplement de qualificació comptable, de requalificació, pues, també pot estar en un supòsit de pèrdua de condició de cooperativa, no? Fiscalment protegida. Bé, una altra cosa, una altra qüestió que hem vist que és molt fàcil també, des del punt de vista de l'administració tributària, revisar, són les participacions en mercantils, no? Especialment, el que hem vist és que si és més del 10%, bueno, si està per sota del 40%, normalment no diuen res, on s'ho revisen específicament és quan ja superes el 40%, no? Clar, recordem, el que diu la llei de règim fiscal és de que l'article 13.9 estableix com a causa de pèrdua de protecció no tenir autorització quan tens una participació superior al 40% i aquesta autorització l'has de justificar que la participació coadyuva al millor compliment del fi social cooperatiu si no suposa una vulneració dels principis fonamentals de l'actuació. Bé, bueno, normalment quan una cooperativa participa més d'un 40%, normalment és que és per coadyuvar l'activitat social. No? Normalment no n'hi ha problema sinó obtenir les autoritzacions, si estan ben plantejades i si és una activitat normal, ordinària i lògica relacionada amb la cooperativa. No? El problema ve més pels plaços de resposta que tenen i també per quins no són els criteris que l'administració tributària de la inspecció estableix per tal de quan has de tenir l'autorització. Perquè, clar, la llei de règim fiscal no diu quan has de tenir l'autorització, diu que l'has de tenir, però no diu si l'has de tenir abans d'adquirir la participació. Tampoc diu si l'has de tenir abans que acabi l'exercici, perquè és un règim que s'aplica exercici a exercici, no? Bueno, què passa? Que si jo compro unes... constitueixo o compro unes participacions més del 40% en una mercantil, he de tenir l'autorització abans? La puc tenir abans que acabi l'exercici que l'he comprat? O fins i tot podríem dir, o encara que la tingui, abans que vingui l'inspecció ja és suficient, perquè al final, des del punt de vista de la llei 2090, no diu quan l'ha de tenir, simplement diu que l'ha de tenir. I no diu enlloc que l'ha de tenir abans, després, i no diu que és un requisit, per exemple, des del punt de vista de l'aplicació normativa de competència, si jo faig una fusió que he de notificar a la comissió de la competència, he de tenir l'autorització abans de fer la fusió, i això ho diu específicament. Però aquí no ho diu, aquí simplement diu que l'ha de tenir. Bé, llavors, hem tingut una discussió molt forta en dues o tres ocasions amb companyies que, bueno, bé, o bé no la tenien, han demanat l'autorització després de comprar la participació, o bé el que ha passat és que l'han demanat i després han trigat en contestar pues, un any. Bé, totes aquestes circumstàncies el que generen és una discussió de quan l'he de tenir, quan l'he de demanar i quan l'he de rebre, no? L'última criteri que veiem que està sostenint més l'administració és de que si demano l'autorització abans de que acabi l'exercici social, si tinc l'autorització abans de que acabi l'exercici social que toqui, podria aplicar el règim especial. És a dir, imagineu, una companyia que compra una participació al desembre, no? Bé, o bé tinc l'autorització. He de tenir l'autorització, per exemple, el desembre del 22, no? Doncs he de tenir l'autorització abans que acabi l'any. Si no tinc l'autorització abans que acabi l'any, durant el 22 no podré aplicar el règim especial. Si després tinc l'autorització del 2023, perquè l'he demanat doncs, una vegada comprada i amb els plaços m'han comprat el 23, doncs, bueno, podré aplicar el règim fiscal el 23, però no el 22, no?
Bueno, nosaltres sostenim, hem sostingut, jo crec que és molt defensable que fins i tot abans de que vingui l'inspecció ja sigui suficient. Ja tinc l'autorització, l'autorització està feta, per tant, hauria de tenir efectes posteriors. Han d'habilitar-te tot el temps que has tingut, no? Perquè al final simplement és una autorització, no és una autorització prèvia, no? Bé, qualsevol aquí és un element que genera molta discussió, generarà molta discussió i segurament hauria d'establir-se. Deia la Cristina, el silenci és negatiu. Clar, per què és negatiu? Perquè els plaços de vegades excedeixen per molt el plaç de 6 mesos que tenen de caducitat normal, no? Clar, i per què ha de ser negatiu, no? Bueno, en fi, tota aquesta qüestió molt, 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 molt controvertuda. Una altra qüestió que hem vist també amb molta discussió, el tema de la valoració de les activitats cooperativitzades, no? Especialment en cooperatives que fan operacions amb els socis, no? Per exemple, cooperatives de serveis, cooperatives... Bé, què passa si amb la valoració del punt de vista fiscal d'aquestes operacions? Quan els socis fan operacions per a la cooperativa, quan la cooperativa fa operacions amb els socis, no? Bé, a l'article 15.3 de la llei de règim fiscal, i això és d'aplicació de totes les cooperatives, encara que no tinguin la protecció fiscal, encara que la perdin, no? Diu que quan es tracta de cooperatives de consumidors, habitatges, agràries o aquelles que realitzen serveis, és a dir, totes aquelles que es relacionen amb activitats, operacions cooperativistes amb els socis, diu que es computarà com a preu de les operacions aquell que s'ha realitzat, excepte que sigui inferior al cost. Normalment hi ha una presumpció a la llei d'impostos de tals de preu de mercat, no? Bé, doncs en aquestes cooperatives aquesta presumpció no existeix des del punt de vista fiscal i al contrari, el que es diu és de que el preu serà el que s'apliqui a l'operació, excepte que sigui, aquest preu sigui inferior al cost. De manera que si és inferior al cost, el que es farà és eliminar la despesa, per tant, de reduir-la fins al preu aplicat. Això vol dir, des del punt de vista pràctic, no?, que una cooperativa que tingui pèrdues en la seva activitat, hem vist que l'administració tributària el que fa és negar-les des del punt de vista fiscal, perquè diu que aquests costos que estan per sobre del preu que s'ha cobrat en les operacions, no?, pues que no estan admeses a la norma de valoració i que, diguéssim, el preu s'hauria de reduir fins al punt de vista de la despesa. Això el que fa és anul·lar, des del punt de vista pràctic, la pèrdua, no? Bé, i no té en compte si és una pèrdua ordinària, una pèrdua extraordinària, no té en compte si s'ha, diguéssim, compensat a l'exercici posterior. Molt, molt, molt important que des del punt de vista de la llei del 2090 s'estableixi què vol dir això i realment quina ha de ser la seva aplicació, no? I ja acabo. Un últim cas que també hem vist que genera molta controvèrsia són la retribució dels administradors. Clar, quina és la despesa deduïble des del punt de vista de la retribució que poden rebre els administradors? La llei catalana, i això també, cada autonomia és diferent i cada autonomia té una regulació específica substantiva que genera una controvèrsia diferent. Des del punt de vista de la catalana, diu que l'exercici del càrrec, el 57.2, l'exercici del càrrec del membre del Consell Rector, quan ell és exercit per un soci, no dona dret a de retribució. Vale. Excepte, diu, que ho estableixin els estatuts o l'assemblea en el cas de complir tasques de gestió directa. No obstant això, diu que s'han de compensar les despeses i perjudicis ocasionals per l'exercici del càrrec. Bueno, jo he vist de forma repetida que per l'assistència al Consell Rector es poden establir unes dietes, no? Un pagament de despeses, de desplaçament, de manutenció, de vegades es paga una retribució, no? Bé, també del punt de vista tributari és molt, molt, de l'inspecció és molt fàcil discutir aquesta qüestió, no? I el que hem vist és que un parell de casos que hem tingut a cooperatives catalanes és que el que es mira és quin és el tipus de retribució, és a dir, només s'admeten com a fiscalment deduïbles en aquesta última part de compensar despeses i perjudicis aquelles despeses que estiguin justificades en factura, no? És a dir, doncs una despesa d'un hotel, una despesa d'un transport, només aquestes despeses, no? I tot el que no és justificat en despesa
específica, no?, per compensar, l'administració li considera que és retribució i, com a tal, només l'admet en el cas de consellers, de membres de consell rector que facin tasques de gestió directa, cosa que, a menys de principi, no és lo habitual, no? Perquè per ser membre del consell rector, això no entén l'administració que és una gestió directa. Si ets només un membre, encara que siguis el president o el secretari o tresorer. Ara, si després, a més de ser membre del consell rector, tens unes funcions de gestió directa, llavors sí, però i sent el que considero, el que entenc, és de que només si ets conseller delegat o si tens un apoderament específic per tal d'exercir funcions que ja no són, ja serien gairebé directives, no? Executives. Per ser membre del consell rector i per fer les típiques funcions com a conseller, encara que siguis un secretari, un president o un tesorer, doncs això hi s'ha de considerar que no és gestió directa i que, per tant, el que cobri, a banda d'aquella despesa que estigui justificada amb factura, no és deduïble, no? Bé, això des del punt de vista intern també, no només de multes tributàries, sinó que el que pot generar també és una qüestió molt controvertuda, no? Perquè que hi senta digui que està rebent una retribució il·legal, però, bueno, pot ocasionar un problema interior, no? Des del punt de vista reputacional. Però, bueno, hi senta el que considera de moment és que la despesa no és deduïble. Bé, bueno, en principi, fins aquí la meva intervenció. No sé si voleu que obrim un torn de preguntes, alguna qüestió que tingueu. Moltes gràcies, José Manuel. Molt interessant també. I de moment no veig cap pregunta. No sé si ara hem de donar un temps o si no sé si voleu comentar alguna cosa específica un cop ens hem sentit. Vale, mireu, sí, tinc una... Ara ha arribat, justament, una pregunta que ens presenta SafeCop Agràries. Ens diu, l'article 9 estableix els requisits per tal que les cooperatives agràries puguin tributar com a especialment protegides. El primer punt estableix que els socis siguin titulars d'explotacions agràries, forestals o ramaderes. És habitual a les cooperatives agràries que els socis col·laboradors que participen en activitats accessòries de la cooperativa, però no necessàriament en la principal i, per tant, no són agricultors. Enteneu que el tenir aquest tipus de soci seria causa de pèrdua de l'especial protecció? Gràcies. Doncs no sé com veieu vosaltres. Entenc que el tema és aquesta participació dels socis col·laboradors. És que no sé si ho he llegit bé perquè no veia on arribava la pregunta. Aquests socis col·laboradors que participen en activitats accessòries, però no en la principal. I, per tant, no són agricultors. Si penseu que això pot fer perdre l'especial protecció. Us ho transmeto a tots dos, no sé qui vol contestar. No, els farà perdre un grau de protecció, segur. No, jo no ho comparteixo, però la inspecció tributària ja hem vist els criteris. Jo us he explicat el del soci col·laborador perquè tenim una consulta vinculant, que és el que hi ha, i ens ho han dit, sabem que és un criteri segur i cert que van per aquesta via. Amb el que ha explicat el José Manuel, jo recordo que quan vam tenir les inspeccions als anys, seria cap al 2010-2011, van tenir una tanda d'inspeccions i van agafar 5 cooperatives de les més grans de Catalunya, un parell de consum, que van ser Bacus i Encías, una agrària que va ser Plana de Vic, una de treball que va ser en aquell moment Grup Qualitat i una altra agrària que no recordo. Per exemple, una de les coses que vam discutir era que la formació la fessin, no hi ha els treballadors dels socis, que pot ser molt freqüent amb cooperatives de servei, als treballadors de les pròpies empreses vinculades a la cooperativa. I també el criteri va ser el mateix. Per tant, és el que us deia, la hermenèutica de la norma fiscal és me leo un còmic. I si el còmic dice que el zombi mata el protagonista, no hi ha res que interpretar. Lo mata. Llavors, aquí, tot el que sigui apartar-te del soci agricultor, consider, o ramader, o el titular de l'explotació agropecuària, et permetria ser cooperativa protegida perquè t'ho permet la llei substantiva i és super usual. Crec que la pregunta la feien des d'agràries perquè era una que tenia la maneta destacada, no? Suposo que deu ser la persona que ha fet la pregunta. Sí, així és. I és super habitual i si no que em corregeixi ella, que segur que en sap molt més que jo, d'agroalimentària,
que tinguin, això que us deia, la secció de consum, que és per tot el poble, o la secció de crèdit, que és molt important, perquè aquestes cooperatives són molt intensives en inversions. Doncs si fan això, han de calcular que hagi convenient, si té aquesta activitat i perdre un nivell de protecció. Això ens va passar, per exemple, amb les cooperatives elèctriques, o li va passar a la cooperativa aquesta del Col·legi d'Arquitectes, la Jordi Capell. Hi ha un moment que fa tanta activitat amb persones jurídiques, o bé perquè l'activitat del consum domèstic, del consum industrial, no és comparativa, com el fet que moltes societats, cada vegada més els professionals actuen com a societat professional. Doncs en aquestes cooperatives hi ha un moment de la seva història econòmica i societària que diuen hem de valorar què ens convé més. Seguim dient que són operacions amb tercers o tenim el límit de superar el 50% i ens convé més integrar-nos com a persones socials i renunciar a un grau de protecció. Doncs una mica el cas que s'ha plantejat és el mateix. Això és el que estem intentant corregir amb la feina que s'ha fet a CEPES. Ampliar, per exemple, les limitacions de les aplicacions que podem fer al CEP. Clar, pensem que tot això que estem dient a la legislació catalana podria tenir cabuda dintre de la difusió del cooperativisme o de les actuacions amb l'entorn. Vull dir que si féssim una interpretació àmplia també ho podríem defensar, que els treballadors d'un soci, els fills d'un soci amb una empresa familiar, els treballadors de participada. Clar, quan és purament tècniques professionals o laborals, podria semblar més difícil, però al final tu estàs donant més oportunitats d'aprendre la gent, de fer bon treball. Arguments hi ha. ¿Sirven para algo? No, para entretenernos. Hacienda te dice, no, esto no lo dice la ley, te quito un grado de protección. O lo que deia el José Manuel, si entras en el 13 te lo quito todo. Y penseu que el règim fiscal és automàtic. Si cumple los requisitos, lo disfruto. Pero lo que es automático para lo bueno es automático para lo malo. Si lo incumplo, también lo he perdido. Yo no me he enterado. Esto, si me permitís la broma, después de tanta fiscalidad, es como los cuernos, que el interesado es el último que se entera. Doncs aquí passa igual. Tu t'enteres? No, tu vas fent. I de cop ve l'impacte fiscal amb aquests criteris nous, restrictius, i el que està fent és revisions i girar-te paral·lela. I luego, además, te pone la sanció. Per tant, tu ja has fet xalat, t'està faltant dos, tres, els exercicis que tinguis oberts a inspecció tributària. Per tant, aquesta divergència entre norma substantiva i norma fiscal, el que estem al dia a dia en la norma substantiva i no tant en la fiscal, és hiperperillós, no ja per al tema tributari, per la supervivència d'una empresa. És que això te puede suponer amb empreses de molt volum, pues igual la broma són 5, 6 o 30 milions d'euros, perquè te lo empiezan a qüestionar todo. Sí. I ja, per exemple, la majoria d'empreses no és important, però la redistribució, la bonificació del 95% de l'IA és fonamental. A l'IBI que explicàvem, per les agroalimentàries que necessiten molta extensió, és fonamental. I jo no actuo com una SL, jo si mañana tengo resultados positivos, ni els puc repartir com vulgui, que no, ni ho puc repartir tot. Jo no hago una dotació del 5% de reserva hasta que llegue al capital, com una mercantil. Perquè us deia que no els donava temps, però és que el tema, per exemple, de la deducció del PRO. És que el PRO és irrepartible o almenys en part. Per tant, per què me'l dedueixo la meitat de la base imposable? Perquè jo tengo com a cooperativa com una titularia interina. El dia que me disuelva jo ho destino al moviment cooperatiu. ¿Cómo voy a tributar por una cosa que no es mi patrimonio ni me enriquece parte de la col·lectiva? El CEP igual, jo estic fent tasques de difusió, de foment o de, inclús aquestes internes, de formació i qualitat del treball. O sigui, que tinc unes obligacions que no té una mercantil. Per això tinc un règim especial, no és un règim, a pesar del nombre, de bonificació, com pot semblar a primera vista. Avui en dia, ni fa molt poc, em van fer una consulta que conceptualment era una cosa de treball. Pues le va a salir más a cuenta que en una sociedad limitada o empresa, porque tiene una tributación mucho más blanda. Ja estem parlant de tot això quan un associmi paga un 1% de l'impost de societat. Ara, la lupa en les cooperatives. Ara ja, perdona, jo ja he fet un telèfon. Sí, és que, sí, sí, efectivament, és que el problema d'aquesta llei és que és molt antiga. És que deu ser, de punt de vista tributari, la llei més antiga que tenim, el 90, no n'hi ha cap llei tributària del 90. I clar, què passa? Que es va redactar, quan es va redactar, amb una òptica que s'ha superat durant aquests 30 anys. Les normes substantives han evolucionat i aquesta norma no ha evolucionat. I es queda amb aquestes redaccions que, com bé dieu, l'article 9 diu,
el que diu, però clar, és que què interpretarà després l'administració de lo que diu a l'article 9? L'article 9 no diu que no pots tenir col·laboradors. Diu que has d'associar titulars d'explotació agrícola o forestal, però no diu que no pots tenir col·laboradors. No? En principi, no. Hauries de complir. És a dir, no t'haurien de dir que estàs fora del règim de protecció especial perquè estàs associant, no?, a titulars d'explotació agrícola o forestal. I el fet de tenir col·laboradors no diu de que no ho puguis tenir. Però, clar, amb la interpretació que estem veient que té l'administració d'una llei obsoleta, doncs tenim un problema seriós amb aquesta llei. D'acord, moltes gràcies. Només perquè quedi constància, efectivament, s'ha identificat, és la Marianne Mula de la FECAC i volia saber la vostra opinió. Així és que molt interessant, eh? Jo també ara, mentre ho sentia, pensava, quan has dit, Cristina, en l'aplicació del FEP, si ens trobem en societats cooperatives de serveis, per exemple, que només tenen persones jurídiques, a qui hem de destinar el FEP? Si no poden ser les persones físiques treballadores del... Vull dir, arribem una mica al, no?, al marxismo de Groucho, perquè qui ha d'anar al... Vull dir, qui anirà? La persona jurídica com anirà? En el cas d'aquesta inspecció que et dic, només a l'administrador. És el que permetien, el que admetien que, vale, era... Però l'administrador qui... És tot el Consell Rector o tampoc entenen no, l'administrador? L'administrador, el soci. És a dir, que el soci, diguéssim, que anava a la formació, no? Vale, vale. Si era una persona física, l'admetien, i si era una persona jurídica, només admetien a l'administrador de la persona, ja, de la persona física. Ah, però és curiós, perquè la... Oh, molt discutible, superdiscutible. Bueno, ho tenim a veure què diu el TEAR, perquè és que no pot ser. És que la pròpia administració tributària considera titular real el que tindrà més d'un 25%. Clar, si jo tinc més d'un 25%, tinc capacitat decisòria, i la persona jurídica és, en el bon sentit, un instrument, ostres, solo para lo malo, para lo bueno, que en aquest cas seria dir, doncs, jo entenc que haurien de ser tots els socis de la societat, perquè el que estàvem dient abans és que el cas de la Jordi Capell, i que el tenim tots nosaltres mateixos, que cada vegada som més societats professionals, doncs perquè l'exercici s'està complicant molt, perquè la diversificació legal t'obliga a especialitzar-te molt i han d'haver diferents especialitats amb un despatx d'advocats, per tant, acabes articulant-te, a no ser que quieras irte cruzando factures con las retenciones, que és una locura, t'acabes articulant com a PSL, com a cooperativa, com a societat civil. Bueno, si deixem la societat civil, que no té personalitat jurídica, tot l'altre no ens estaria fent per cooperació. Sent cooperatives, ja no quiero ni qüestionar-lo de la SL, perquè conceptualment ho trobo igual, però és que inclús si fossin, imaginem que tinguéssim una cooperativa de, la cooperativa de treball, si anem a la formació als socis de FGC o de Priori Advocats, què passaria? També no estaria fent mal. Al final és com un oxímoro, perquè volem donar formació, difusió, i si a la formació li comencem a retallar-la, però és que l'impacte fiscal no pensa. Hi ha una consulta vinculant que a mi me tiene quitado el sueño, ja us ho dic ara. Quan vam haver d'adaptar les societats elèctriques, les cooperatives elèctriques, a la llei del sector elèctric del 2013, t'obligaven a que la distribució passés a ser sempre objecte d'una filial. Com que això està objecte a retribució regulada, si tu ets la cap del grup, pues puedes absorber pèrdues de les comercialitzadores i crear una distribució del mercat. Solució, que sea la filial, que no haga nada más que distribuir. I així tengo un balance limpito, ¿vale? Una cuenta de explotación limpita, ¿vale? Quan fem la cooperativa diem, oiga, que jo no l'hago por deporte, a mi m'obliguen a fer esto i el meu patrimoni, la majoria dels meus actius són la xarxa de distribució. Si jo demano l'autorització, i aquí tenim l'autorització antes de mover una uña, aquí es va fer una SL. No, té raó el José Manuel, no estem posant los que eren. Vam fer una SL 100% de la cooperativa con 3.000 euros després de demanar l'autorització, però abans de tenir-la. Luego ya teníamos que hacer la ampliación. Y en el permiso demandaban, oiga, yo la hago porque me obliga la ley. No me dejan hacer cooperativas de segundo grado. No me dejan hacer nada más que tener una filial 100%. O repartida con otros, pero 100% mía, si es mi patrimonio el que me estoy jugando. Autoritzen això. Y autoritzen també superar otro límite que está en el tercer párrafo del artículo 13.10. Superar más del límite del 50% de mis fondos propios a societats participades.
Clar, nosaltres, insisteixo, no ho demanàvem per esforç. És que en el balanç de la cooperativa, pues en algunes, haciendo de punto al lápiz, hem aconseguit que fos el 49%, però que en altres era el 70% el valor de les xarxes. I aquest article, a més, està abans de que es reguli l'exempció per hisenda amb l'autorització. I habla de los párrafos anteriores, por tanto, del 10% de una sociedad mercantil normal, del 40% de una sociedad mercantil con objeto social, accesorio o auxiliar o complementari, pero luego viene el párrafo del 50% de los fondos propios, que es un párrafo anterior. Este párrafo no cuenta. Argument. Una cooperativa es una sociedad que fa activitat amb socis. No es una sociedad de cartera o de inversión. Inversión, sí, la inversión. Esto, como ya hubo una consulta vinculante y no se ha cambiado la ley fiscal y, por tanto, no se puede cambiar el criterio de la administración, es así, te lo comes pues a palo seco o con pan con tomate si lo quieres más o menos, pero te lo comes. ¿Quién es el problema? Que cuando buscas esta consulta a Hisenda, a la página web que está en todas las... no está. Cuando allí la mana, te digo, uy, es que allí no están todas. Y digo, bueno, pues bien esta. Uy, es que allí no están todas, están las más significativas. Pues mire, no, que esta es significativa. Y no te la posas. Deu ser superantiga, deu ser el 91 o el 92. Però és que hi ha consultes al 87 o tant, Joana. Esta no està, mira que casualitat. Però tu deia, és que és l'hermenèutica del BM aquell del Mariano Rajoy, de fer la frase con el diagrama de árbol. I no hi ha una interpretació jurídica darrere ni una interpretació, com me dice la ley, acorde con la realitat en què vas a aplicar la norma. Per mi és el més greu. És una norma obsoleta que s'hauria de revisar. Per exemple, el 15.3, la valoració de les activitats de les persones cooperativitzades, tot el règim el que genera és un benefici fiscal per a les cooperatives, no? Que és el mandat constitucional de generar un règim que sigui beneficiós. Però és que el 15.3 és perjudicial, perquè genera una situació en què si la cooperativa té pèrdues, l'administració tributària diu que no te les pots deduir, perquè el preu de les operacions ha de ser com a mínim a la teva despesa. I si tens una pèrdua, el que et fa és, del punt de vista fiscal, elevar el preu per tal d'eliminar la pèrdua fiscal. Llavors, això genera una situació que és perjudicial en relació a la resta de societats que poden deduir les seves pèrdues. Doncs, absolutament il·lògic i, a més, jo crec que inconstitucional, perquè està generant una situació des del punt de vista comparatiu perjudicial per les cooperatives. I és irrealista, José Manuel, perquè tu, hi ha elements que... Hi ha uns supòsits molt clars, amb una cooperativa d'habitatge. Hombre, si a mi se me va la pinza con la promoció i empiezo a poner materials més caros, o si tinc un imprevist, com ara, amb la guerra, la pujada dels costos dels materials, és normal que jo això li repercuteixi al soci. Jo no me veo a Bacus haciendo derrames de 2 cèntimos por el precio del lápiz ni del costi, perquè això és impossible. Però pot ser inclús que tu no tinguis ni una voluntat de fer una venda a pèrdua o una venda per tot el cost global del producte, sinó que canvia el sector. Us posava l'exemple de la cooperativa del Col·legi d'Arquitectes. El primer any de la crisi, la bajada d'assumes en el Col·legi d'Arquitectes, la bajada fue del 85%. Pues si no havien assumes, és que no havien projectes. I si no havien projectes, és que la cooperativa no vendia. I a lo millor d'aquell moment tenia 50 persones treballant a la cooperativa com a treballadors per compte aliena. Vale que han hecho EROS, vale que han hecho ERTE, vale que han hecho de todo lo que había que hacer. Pero cuando puedes, tú aquel exercici d'entrada tens aquell sou i causen pèrdues. No tens un marge de maniobra de hoy para mañana. Has de fer-ho. I una cosa fueron los ERTEs de la COVID que eren molt tous i que la gent pràcticament els demanava d'un dia per un altre, que luego también te los daban cuando te los daban y cobraves cuando cobraves. Però amb un tema d'aquests, tu no saps fins a quin punt una cosa és conjuntural o es convertirà en estructural. I no pots començar a fotre fora a la gent per equilibrar el teu compte d'explotació fins que la cosa no està més apamada. Per tant, estic d'acord amb tu, és petar-te directament en la Constitució. Jo vaig tenir una cooperativa que tenia diverses activitats i amb una tenia unes pèrdues molt importants. Clar, es compensava, però va venir la inspecció i va eliminar la despesa corresponent a la pèrdua de l'activitat que tenia molta pèrdua i va generar un acte milionària. Només la van guanyar perquè no va fer l'ajust bilateral. Sabeu, quan es fa un ajust d'operacions vinculades,
l'has de fer a les dues bandes. I l'inspecció només la va fer a la banda de la cooperativa, com que n'hi havia milers de socis, però no va fer la imputació corresponent als socis. I la van guanyar per això. Però tot i que vam lluitar la deduïbilitat de la pèrdua, diguéssim, no? La no aplicació del 15-3, també des del punt de vista, i vam argumentar que era constitucional, que generava una situació negativa per la cooperativa, no. Ho van guanyar perquè no van fer l'inspecció, l'ajust d'operacions vinculades a la part dels socis. Però si no, hauria prosperat. Bé, en fi, perdoneu. No, al contrari. Molt interessant el debat, però crec que ja hem complert amb escreix amb el temps i no hi ha més preguntes. Llavors, deixem sobre la taula l'obsolescència de la llei, que ha quedat més que acreditada, i també aquesta inconstitucionalitat que, bueno, potser algun dia també algú s'hi hauria de posar a preocupar-se per aquestes coses. Agrair-vos molt a tots dos la feina que suposa la participació i la generositat de compartir el vostre coneixement i la vostra experiència. Agrair també a tothom que ha volgut assistir avui. Emplaçar-nos tots i totes pel següent, que ja serà el cinquè. Continuarem comptant amb el suport de la Confederació i de l'ICAP, que entre altres coses ens ajuden amb tots els temes tècnics, pels que ni a la Cristina ni a mi ens ha dotat la naturalesa en absolut. Així és que molt agraïts i moltes gràcies. Ens veiem en el proper. Gràcies, bon dia. Gràcies.